La segregació escolar és un dels principals reptes de molts sistemes educatius pel que fa a l'equitat, ja que provoca una reducció de les oportunitats educatives i posa en risc la cohesió social. L'alumnat més desfavorit, aquell que necessita més l'acció educativa, és el principal perjudicat de la segregació escolar. Parlem de segregació escolar quan en un territori hi ha una distribució desigual de les famílies entre els centres educatius. Quan volem dir aquesta distribució desigual ens referim no només a país d'origen, la segregació escolar va més enllà del fet migratori, sinó també a nivell d'estatus socioeconòmic o de nivell d'estudis de les famílies. Llavors, la segregació escolar fa que es distribueixin desigualment aquestes famílies entre els centres i això posa en risc no només l'èxit educatiu de l'alumnat d'aquest territori, sinó també la cohesió social, evidentment. El programa Magnet neix amb l'objectiu d'ajudar els centres participants a recuperar la capacitat per atraure les famílies del seu entorn i incrementa l'heterogeneïtat de la seva composició social. A través de l'aliança amb una institució d'excel·lència, el programa Magnet ajuda a desenvolupar un projecte d'innovació, una proposta atractiva que tingui magnetisme i que es converteixi en un projecte de referència en el seu territori, tant per a les famílies com per a la comunitat educativa. Aquesta aliança ens permet desenvolupar un projecte d'innovació educativa amb la idea de no només fer canvis metodològics i d'innovació a l'aula, sinó també de comunicació cap a fora d'aquest projecte, amb la idea que aquest projecte faci recuperar en aquest centre educatiu d'alguna manera la capacitat d'atraure les famílies, la capacitat de tenir aquest magnetisme, que ve el nom de Magnet. Per dur a terme aquest projecte d'innovació, el programa acompanya el centre educatiu en el desenvolupament d'estratègies que permetin incorporar el coneixement de la institució al dia a dia del centre des d'un enfocament globalitzat de l'aprenentatge i fer els canvis organitzatius necessaris per a fer-ho possible. Serà de vital importància millorar la comunicació externa per donar a conèixer el projecte del centre al seu entorn, tot implicant a les famílies. El programa ofereix al centre educatiu una formació en centre de 30 hores anuals durant 3 anys. L'equip de formadors que desenvolupa aquesta formació és una de les peces clau del programa, ja que acompanya l'equip docent i els professionals de la institució per generar conjuntament accions i propostes que responguin a aquests eixos estratègics. La mirada que tenim de Magnet, que es basa a 3 grans potes, un és el saber del claustre, l'altre és el saber de la institució i l'altre és la formació. A nivell de la institució el que mirem és que aquesta institució no sigui un centre de recursos cap a l'escola, ni l'escola sigui un client VIP del centre de recursos, sinó com amb la institució i el claustre i la formació construïm coneixement plegats perquè aquest coneixement sigui molt més profund i molt més autèntic i ens permeti a una reflexió pedagògica tant sigui en el si del claustre com en el context d'aula i d'escola. Per consultar els requisits d'accés al programa, us podeu adreçar a la pàgina web xtec.gencat.cat i accedir als programes vigents a l'apartat d'innovació o a la pàgina web del programa magnet.cat.